Bona nit i benvinguts a una nova edició de Tal com Raja, el programa de debat del canal català Vallès Oriental. La voluntat de l'Ajuntament de Vic de negar l'empadronament als immigrants en situació irregular ha provocat un fort debat en el territori que fins i tot ha arribat al govern central. Finalment, el consistori usonenc ha fet marxa enrere, però el debat ha quedat sobre la taula. Avui volem parlar d'immigració, d'integració i del tractament de la diversitat també en la nostra comarca. Ho farem amb el president de Convergència Democràtica de Catalunya al Vallès Oriental, Feliu Guillaumes, i el coordinador comarcal d'Iniciativa per Catalunya Verds al nostre territori, al Vallès Oriental, el senyor Jordi Garriga. Bona nit a tots dos. Bona nit. Bé, ja ha baixat el suflé, l'Ajuntament de Vic ha fet marxa enrere, però hi ha un cert consens en dir que el debat sobre la immigració ha quedat sobre la taula o que s'ha tancat en fals. No sé què en pensa, senyor Guillaumes. Doncs sí, de fet l'Ajuntament de Vic el que ha fet és una llum d'alarma, no ha fet pas una altra cosa. A nosaltres ens ha pigut greu algunes de les coses que han sortit sobre el pobre Ajuntament de Vic aquests dies, acusant-los de racistes i tal, quan sempre havia sigut citat i pot continuar sent com un model de polítiques d'immigració, de polítiques d'ajuda a la gent que ve de fora. El que passa que també s'ha de dir una cosa, que és que Vic té un 25% de migració, a l'Estat fa ulls absolutament, i aquest és el debat, ulls absolutament clucs amb aquest tema, els ajuntaments estem absolutament asfixiats, el finançament que es va negociar per Catalunya per part de la Generalitat no inclou el concepte de migració, per tant a Catalunya tenim un problema seriós i s'atreveixen a donar lliçons de moral, en aquest cas el senyor Zapatero, un senyor que fa poc, i l'ha votat ell, va votar una llei d'estrangeria que diu que els immigrants il·legals han de ser expulsats. O sigui, ell vota que han de ser expulsats i es molesta quan Vic pren les mesures que pren, sense oblidar un fet no precisament menor. I ara els ciutadans i ciutadanes segur que se n'recordaran del que els diré ara. Doncs d'autocars arribant a la plaça Catalunya abandonant immigrants, d'un poble de Lleida que ja no és Barcelona, amb un alcalde que va sortir per la tele absolutament desesperat perquè li havien desembarcat. Tot això ho fa el govern central, ho fa el cos nacional de policia, avions que venen de Tenerife i ens els deixen aquí a Barcelona, i davant d'un problema objectiu que tenim als ajuntaments, que és que les misses no arriben, i el problema de fons és aquest, doncs tenim el toc d'alarma de Vic, i aquest és l'autèntic debat, i ens molesta la hipocresia del govern central, els mateixos que envien els avions a Tenerife i els abandonen a la plaça Catalunya, i després ajuntaments espavilint-se, després quan hi ha el toc d'alarma dic escolti'm, les misses no arriben, que és el final que ha dit l'Ajuntament de Vic, doncs llavors hi ha el gran escàndol hipòcrita. El tema de debat de fons entenem que és aquest. En parlarem de tot plegat, però si de cas una primera aproximació. Sí, no seré pas jo qui avali la política d'immigració del govern Zapatero, ni molt menys la política vinculada al finançament municipal. Per tant, jo crec que aquesta part del debat de que els ajuntaments tenen mancances de mitjans per atendre, però no només per atendre les polítiques d'immigració, per atendre totes aquelles competències que li són pròpies i aquelles que no li són pròpies i que de manera subsidiària atenen com les polítiques d'habitatge o les polítiques d'educació. Per tant, en aquest cas, a més, Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya, més d'una vegada hem estat fent front comú davant del govern central en aquest tema. Dit això, el problema del que ha passat a Vic, jo no sé si és un toc d'alarma, però en qualsevol cas ha estat una mesura descoordinada amb la resta d'ajuntaments, descoordinada amb la resta dels agents polítics, econòmics i socials de Catalunya que havien signat fa 4 dies un pacte nacional per la immigració, on entre altres coses es diu que l'empadronament és la via fonamental per gestionar la immigració i que les mesures sobre immigració s'han de fer consensuades entre els ajuntaments i entre el govern de la Generalitat i entre els agents econòmics i socials, i el que ens hem trobat a Vic és una qüestió que, independentment de la seva legalitat, jo crec que el tema de la legalitat és el menys important de tots, tot i que al final hi ha hagut un dictamen que diu que la mesura és il·legal i per tant el que s'espera de les administracions i per tant també dels ajuntaments és que es moguin dintre del marc legal. Però més enllà d'això, el més greu que jo crec que ha fet l'Ajuntament de Vic és, per iniciativa pròpia, sense comanar-se a ningú, aplicar una mesura que ha aconseguit encabronar els ajuntaments veïns. Els primers que van ser crítics amb l'Ajuntament de Vic van ser els ajuntaments de Manlleu i de Torelló, que veien com es podia crear un greuge comparatiu
Si Vic no empadrona aquests ciutadans immigrants, aniran als municipis del voltant a empadronar-se, de manera que desvirtuaran el padró de Vic i desvirtuaran el padró dels municipis veïns, perquè entenem que el padró municipal serveix fonamentalment perquè els ajuntaments puguin dimensionar i puguin dissenyar les seves polítiques socials. Perquè hi ha un problema. Per què no tots els ajuntaments tenen els mateixos criteris a l'hora d'empadronar? El problema... És un tema tabú. Probablement... Aquest és el problema. Jo us dono la raó, o sigui, segurament aquesta mesura que ha hagut d'estar presa per la ciutat de Barcelona o per la ciutat d'Alcanar el dia que es van trobar 100 immigrants al mig de la plaça, il·legals, i que els havia enviat el govern central. Si el primer ple d'aquests ajuntaments hagués pres una decisió com aquesta, li ben asseguro que no hi haguessin hagut... hagués quedat en evidència la barbaritat que es havia fet i llavors ara no hi hauria un debat sobre si racisme i no, sinó que es veuria que és una qüestió absolutament funcional. El que hi ha és efectivament un crit, si vol, desesperat, 25% de migració, un de cada 4 habitants per part d'un ajuntament, i potser el moment no era l'adequat, però considero que si ho haguessin fet en el moment adequat la mesura era més que correcta. El moment no era l'adequat per dues qüestions. Estem parlant que el 2009 Vic té un 25% d'immigració, l'any 2008 també el tenia. És a dir, aquesta polèmica, aquest tema surt en el moment dels 3 anys on menys flux migratori s'entrarà a Catalunya, per qüestions merament econòmiques. Home, i els ajuntaments estan més enganxats que mai, però en època de vaques grasses, doncs mira... El que està plantejant en aquest cas l'Ajuntament de Vic és que davant del col·lapse dels serveis socials, davant del col·lapse que té l'Ajuntament per atendre les necessitats dels seus ciutadans, culpa un col·lectiu de la població. No culpa ningú. No, sí que culpa ningú. L'Ajuntament de Vic podria haver dit: senyors empresaris de Vic que han estat donant feina sense paper, sense cotitzar la seguretat social, sense pagar impostos a un grup de persones que vivien a Vic, per què ho han fet? Han esperat que arribés la crisi econòmica perquè aquests empresaris s'han sortit tranquil·lament amb la seva, fent fora uns treballadors que han estat, insisteixo, sense drets laborals, sense cotitzar la seguretat social, evidentment un frau fiscal d'aquestes empreses, i ara la culpa és dels treballadors que un cop no hi ha feina, no només es queden evidentment sense feina com els altres, sinó que a més se'ls acusa de col·lapsar els serveis públics i de competir amb la gent nacional per l'atenció social. Potser en aquest moment caldria aclarir per la gent que ens estigui veient i que no ho sàpiga quins drets otorga el fet d'estar empadronat en un municipi. El fet d'estar empadronat en un municipi atorga 2 drets fonamentals. Sanitat i educació. Reconegut per la Carta de Drets Humans. La targeta sanitària, per entendre'ns, que per cert, aquí hi ha un element fonamental. Per molt que se'ls negui l'empadronament, el codi deontològic dels metges d'aquest país, per sort, està per sobre d'aquestes discussions, per tant, a nivell pràctic l'efecte és 0, i el segon que és l'escolarització dels nens i les nenes. Per tant, alguna barbaritat que s'ha dit com que no tinguessin assistència sanitària, vos mateix heu reconegut que no era cert. Efectivament, amb un ambulatori s'agafarà qualsevol persona que hi vagi per urgències, com vos molt heu dit. El que potser no té massa sentit és que algú que vingui, perquè això passa, el turisme sanitari, aquest país existeix, jo l'he vist a la meva ciutat, o sigui, nosaltres que sospitàvem com a Ajuntament, en aquest cas parlo d'un pis que semblava que un pis patera perquè hi havia 20 persones censades i tal, i que van als serveis socials de l'Ajuntament a veure allà què passa, i no, hi trobem 20, 3, 4 persones i tal, però n'hi ha 20 empadronades. Doncs què hi ha allà? La mama que està a Marroc o que està a Bolívia, que té catarates i que està esperant el dia que se les hagi d'operar per venir, el cosí, el no sé què, això també hi és, escolti'm, i això és un tema a intervenir, i vos amb els seus arguments és que feu la pilota més grossa, perquè heu dit als empresaris que llavors m'està dient que la inspecció de treball, que és una competència que té la Generalitat, no està actuant. M'ha reconegut que el govern central tampoc, en aquest cas, no hi tenen participació. No crec que digui res que no sigui conegut per tothom. Però el govern és seu, eh? Deixi'm matisar dues qüestions. Senyor Garriga. Primera, l'atenció sanitària no es qüestiona per l'excel·lent feina de metges i infermeres d'aquest país, no per l'alcalde de Vic.